Aquesta és una caminada popular, que és la tercera edició que es fa, que s'anomena doncs, la ruta dels llenyataires, que antigament doncs, la gent a l'hivern, tots els pagesos d'aquí del poble, doncs, anaven a recollir la llenya aquí en els Emprius, que passarem avui, que és una vista impressionant, i una mica és un homenatge a tota aquesta gent que durant tots els llargs hiverns doncs anaven a recollir la llenya per les llars, perquè esclar, no hi havia ni a gas, totes aquestes comoditats que tenim ara, llavors no hi eren, i per tant es fa una mica com homenatge doncs, a tota aquesta gent tan treballadora i que tan bé que ens netejaven, eren els jardiners dels nostres boscos. Aquest any vaig que hi ha un grup també de fora que... Sí, han vingut un grup de Torelló, sí, que em sembla que són 10 o 12 de Torelló, el qual vol dir que això és fantàstic, que vagi vinguent gent de fora, i veig que en van vinguent més, i per tant, ja dic, és la tercera edició, i això és fantàstic que es vagi incrementant en públic. L'any passat quantes persones van participar més? L'any passat em sembla que cap a 50 o una cosa així, però aquest any, per el que veig, aquí ja quasi deuen ser. Ja no li hem agradat. No,